Cultura, esport, ball, han estat moltes les activitats que el col·lectiu de gent gran de Sant Joan d'Espí ha organitzat aquesta setmana per demostrar la seva vitalitat. Els mercats municipals de la ciutat cuinant per fer els millors plats, amb els millors ingredients, tot potenciant la nova ocupació i l'oferta del comerç local. El nou espectacle de l'il·lusionista Antonio Díaz s'ha pogut veure a Sant Joan d'Espí gairebé al mateix temps que la seva tornada a Barcelona. El Boulevard continua sent un espai per donar a conèixer la música dels joves de la ciutat que volen obrir-se pas. El darrer concert ha estat dedicat al rap. Nova edició del Premi Jujol de Dansa Jove, dos dies que han aplegat el Mercè Rodoreda els millors joves talents de la dansa clàssica i el ball contemporani d'arreu de Catalunya. La plaça del Mercat de les Planes ha tornat a omplir-se de color, música i ritme, tot celebrant una tradició que obre les portes a la primavera. Amb molta activitat, així s'ha viscut una nova edició de la Setmana de la Gent Gran, que durant el mes de maig ha omplit la ciutat d'interessants propostes culturals, lúdiques i esportives. La setmana es va iniciar una masterclass al Centre Esportiu Ugalde per continuar amb altres propostes com visites culturals, teatre, xerrades, mostra de rebosteria i sessions de ball, com ara les celebrades al Centre Cívic de les Planes i al Foment. Han completat uns dies on la gent gran ha estat el gran protagonista de la vida social del municipi. Els mercats municipals no paren. Més enllà de l'oferta de productes frescos i de qualitat, cada vegada són escenari de més activitats per a la seva clientela que els hi donen un valor afegit. Una d'aquestes propostes són les sessions de cuina en directe que s'organitzen regularment, tant al Mercat de les Planes com al del barri Centre. Somos un grupo de alumnos que venimos del barrio de las Planas, que estamos finalizando el curso y bueno, hemos venido al mercado a patrocinar un poquito y hacernos conocer para poder explicar a la gente todas las recetas, las elaboraciones de todo lo que tenemos en el blog y que puedan degustar los platos que hemos podido experimentar a lo largo de todo el curso, simplemente eso. Hoy hemos hecho secreto ibérico de enrollados con un poquito de queso parmesano y piña con una salsa de miel y caldo de pollo y con una crema de calabaza por abajo. Pues para promocionar el mercado, para saber que comprar en el mercado siempre es una compra segura, comprar de garantía, siempre te aseguras que todo lo que compras aquí es fresco, es calidad. Antonio Díaz, conegut popularment com el Mago Pop, ha tornat a Sant Joan d'Espí i ho ha fet per presentar el seu nou espectacle La Gran Il·lusió, una proposta que té com a fil conductor la història d'un il·lusionista que es queda atrapat en un reality show televisiu. Díaz, considerat ja com un dels grans mags de l'actualitat, va rebre el Premi Nacional de Màgia l'any 2008 amb el seu primer espectacle La sorprenent història de Mr. Snow, que també van poder veure Sant Joan d'Espí. L'escenari del Casal de Joves acull regularment concerts i actuacions que donen l'oportunitat als nous conjunts de tocar en directe. Diferents estils i ritmes passant per aquesta sala que divendres 9 de maig va dedicar-se al món del rap, amb les actuacions de Sentido Común, Sacrificio i Pasta. El Casal de Joves ofereix durant tota la setmana un gran ventall d'activitats i tallers per a la gent jove de Sant Joan d'Espí. Sí.
L'escenari del teatre Mercè Rodoreda va plegar els dies 10 i 11 de maig una nodrida representació de les millors promeses de la dansa amb la 5a edició del Premi Jujol Dansa Jove, un aparador dels joves talents d'entre 11 i 24 anys de les escoles d'arreu de Catalunya. Durant dos dies van poder gaudir de magnífiques coreografies de les disciplines que optaven al concurs: ball clàssic, contemporani i hip-hop. Pues son 6 niñas que tengo en clase y las he elegido estas 6 para preparar una pieza que ya habíamos trabajado a principio de curso. Yo he hecho concurso toda mi vida y eso se lo van a recordar toda su vida. Es una experiencia y para el grupo se lo pasan genial. Faremos un baile de un tango que hem preparat pel Premi Jujol. No ens importa no guanyar, és com una diversió i el que importa és participar. El Premi Jujol va néixer amb l'objectiu de fomentar i ajudar a la dansa a través dels joves que s'estan formant a les escoles catalanes. L'esforç, la dedicació i l'amor per la dansa va ser una constant en totes les actuacions. Y no has notado que has vivido cuando pasa la vida. Y no has notado que has vivido cuando pasa la vida. De nou, la plaça del Mercat de les Planes ha acollit la tradicional Fiesta de la Cruz de Mayo que organitza el Centro Cultural Andaluz Vicente Aleixandre i que és una de les activitats més participatives d'aquest barri. Un espectacle la nit de dissabte 10 de maig amb Rocío Guerra i Manuel Horta com a artistes convidats i l'actuació del Grupo Rociero Guadaljarafe al matí de diumenge dia 11, a més de les actuacions del grup de l'Escola de Ball de l'entitat. Claro, tenemos sangre andaluza, se lleva un poco en la sangre. Yo tengo hijas que bailan, yo bailo, mi madre baila, no sé, es un poco todo. Bueno, yo recuerdo cuando era pequeñita, iba al pueblo y no sabía bailar y me daba muchísima rabia. Era una asignatura pendiente y al final, pues bueno, aquí estamos intentándolo. ¿Recuerdas? Hace disfrutar a tu familia porque quizás uno está vinculado con esto. Y bueno, es una manera de llevarlo dentro, como aquí hay pocas oportunidades, pues esta es una de ellas. Me enorgullece mucho porque me da recuerdos de la añoranza, ¿no? De lo vivido en Andalucía. No es que aquí uno esté mal, porque yo estoy contentísimo, pero yo siempre lo diré, que a Cataluña, pues que nadie me la ofenda en ningún sitio, pero Andalucía la llevo en el corazón siempre.